David, s'aturarà el món el dia que en ChatGPT estigui caigut? No crec, no crec, però realment molta gent ha incorporat el ChatGPT a la seva feina d'una manera extremadament ràpida. Crec que el ChatGPT ens ha ajudat a adonar-nos-en de quantes coses que fèiem de manera repetitiva i molt mecànica realment les hem de qüestionar. Realment són coses que s'havien de fer. I clar, hi ha molta feina molt mecànica que avui en dia estem fent un outsourcing cap al ChatGPT que bueno, sí, que algú tindrà algun petit impacte en el seu dia a dia quan no hi sigui, però el món continuarà funcionant. Per sort el món és bastant més que el ChatGPT. Sí, però o sigui, s'ha generat com molta dependència molt ràpid, no?, el ChatGPT. Sí, és una mica l'estratègia d'OpenAI és posar-nos davant una llaminadura molt atractiva i realment, fins i tot per gent escèptica, jo me'n considero força, hi ha alguns moments de sorpresa total en l'habilitat per abstreure idees que ens ha donat. Igualment, el que deia inicialment, i això va més enllà de què passa si el ChatGPT cau o no cau, jo crec que el ChatGPT m'està ajudant a entendre que moltes de les coses a les que realment hi dediquem molt de temps, qüestionar si hem de continuar-ho fent així. Jo crec que aquest és el valor més gran que aporta la societat. Hem arribat a un punt on hi ha una màquina que pot fer moltes coses que estem fent, coses que ja afegien un valor bastant dubtós, teníem una noció de que no eren segurament les coses, la millor manera de gastar el nostre temps, però ara hi ha una eina molt tangible que ens ho demostra i això en el món del software és molt evident, però va més enllà. El ChatGPT va bastant més enllà d'això. Sí, jo crec que més que aturar, crec que si algun dia decideix prendre's un descans, més que aturar farà que les coses vagin més lentes. O sigui, ara mateix la dinàmica i com s'ha integrat a l'ús d'aquesta eina en el dia a dia, no?, a nivell personal o per lo que veus dels cercles propers, és l'eficiència amb la que assoleixes algunes tasques. O sigui, recerca, poder fer resums, poder extreure contingut o inclús generar contingut per poder sintetitzar, a lo millor segons quins temes que has de fer, a mi, a nivell personal, m'ajuda moltíssim. Sé que aquesta recerca, si no tingués aquesta eina ara mateix, clar, l'hauria de fer amb els motors de cerca que segueixen estant, i que no he deixat de fer servir, però sí que faig servir molt menys, perquè hi ha moltes coses que, sapiguem fer la pregunta adequada, trobes uns resultats o arribes a uns resultats molt més ràpids que no ho sé, fa quan? Fa un any, potser? Sí, la dependència jo crec que generarà, no sé si amb el ChatGPT només o en general amb eines d'aquest tipus. Potser una analogia bona que podríem trobar és això que et passa el dia que et descuides el mòbil a casa. Si tu te'n vas al matí a la feina i t'has descuidat el mòbil a casa, normalment no és molt normal, però hi ha molta gent que fins i tot gira cua, torna a buscar el mòbil perquè realment depenem del mòbil per moltes coses, per coses productives i per coses només ja personals i d'oci i coses d'aquest estil. Probablement aquests assistents d'intel·ligència artificial, com el ChatGPT i moltes coses més que veurem en el futur, estaran tan incorporats en la nostra manera de fer el dia a dia que realment els necessitarem. Potser un angle interessant també per explorar és
què passa amb moltes feines o moltes empreses que començaran a dependre en quant a processos no necessàriament del ChatGPT, però de les APIs d'OpenAI i coses semblants. Què passarà amb totes aquestes empreses? Es convertirà aquest en el punt únic de fallada més gran que hi haurà en la indústria en algun moment? Podria ser. Jo veig el paral·lelisme, o sigui, amb lo del mòbil, però potser en el sector més tecnològic o més de desenvolupament. Jo recordo que fa 2 anys era Stack Overflow està caigut, no podem treballar. Estem en la mateixa analogia ara mateix. Stack Overflow ha quedat molt en segon pla, per precisament el que et comentava abans, no? Aquesta recerca, fer la pregunta, entrar al fòrum, tenir ara mateix ChatGPT o eines de l'estil GitHub Copilot, Amazon Code Whisperer, tots aquests et donen aquesta companyia, aquest sidekick que tens al costat a l'hora de desenvolupar. Llavors, bueno, aquí crec que sí que hi ha una dependència. També hi veig un perill una mica... Un perill. El creure cegament, no? en el que ens està generant, o sigui, el delegar completament la creació d'aquest contingut i oblidant una mica el criteri a l'hora de curar aquestes dades o aquesta informació, però, bueno, sí. Sí, potser l'analogia també després de la de Stack Overflow és quan GitHub està caigut i necessites dependències de software o quan algun dels repositoris de paquets de llenguatges de programació típic no funcionen bé. Clar, són un impediment a la productivitat. Jo crec, per exemple, que hi haurà empreses i serveis, per exemple, empreses que fan un servei tècnic, servei a client i coses d'aquest estil, que tindran assistents cada cop més automatitzats o assistents pels assistents, per dir-ho d'alguna manera, que realment empitjorarà la seva qualitat de servei quan hi ha una dependència molt forta. Potser això també és un bon argument per entendre què volen dir les dependències externes i entendre com d'important serà incorporar aquesta tecnologia de forma una mica més oberta. Tenir models que puguin córrer en local, tenir models que estiguin entrenats amb les teves dades, no dependre d'una empresa externa que de cop i volta et pot canviar el pricing o de cop i volta pot deixar d'operar amb aquest model de negoci. Hi ha un cert risc òbviament estan fent la feina molt ben feta, aquesta gent d'OpenAI, però hi ha un cert risc de dependre massa d'una empresa que realment nosaltres no tenim sobre la que no tenim massa control. Sí. Bueno, aquesta és la dependència, no? Ara mateix OpenAI o ChatGPT és l'estàndard, per dir d'alguna manera, d'assistents d'intel·ligència artificial i de moment està a un model de negoci relativament assequible. Però això pot canviar. I llavors ja s'ha generat aquesta dependència. Vull dir, ara mateix, bueno, podem trobar-nos en aquest estall. Aquí sí que veig un punt. Sí, i la dependència va, com si diguéssim, increscendo, en el sentit de cada vegada que anuncien alguna cosa, ara fa pocs dies anuncien el tema aquest dels GPTs personalitzats, cada cop que o models nous i coses d'aquest estil, cada cop que anuncien alguna cosa sembla que de moment baixen els preus, donen a les APIs, donen més accés a més gent, posen l'eina davant de molta més gent. La dependència s'està generant a marxes forçades. Realment s'ha de dir, merescudament. No hem vist... Hi ha moltes empreses que tenen aquesta tecnologia i molta de la recerca darrere d'aquesta tecnologia última de les AIs generatives ve d'empreses com Google i altres empreses que realment no estan podent iterar a la mateixa velocitat que aquesta empresa. O sigui, és una dependència perillosa, però és una dependència totalment comprensible. Aquesta gent estan realment traient coses a una velocitat que no s'ha vist anteriorment. No, i estan fent
en la meva opinió, estan fent la feina ben feta. O sigui, estan deixant anar a poc tot un set de funcionalitats, estan creixent sobre el seu propi creixement. O sigui, bàsicament, coses que parlàvem en altres episodis, aquesta gent dona la sensació de que estan escoltant l'audiència o el seu objectiu. Per exemple, la funcionalitat ara de poder fer servir o poder-te crear els teus propis GPTs, tunejar-los i poder tenir el teu propi assistent donant-li el teu propi context, el contingut i molt més enfocat, això em sembla de treure's el barret. Sí. Vull dir, has pogut partir d'un model, doncs el primer model que va sortir, gratis, en beta, treus el model de subscripció, treus el model Enterprise, vas afegint-hi més coses, veus que hi ha competència, perquè evidentment el món ara dels LLMs està com molt obert, no? Però ara mateix, o fa uns mesos, generació d'imatges, molta gent anava a Midjourney i ara la integració de ChatGPT amb el propi Dalí, amb el model 3 de Dalí, és brutal. Sí, estic és brutal i, a més, ho tens integrat dintre de l'eina a la que ja t'hi has acostumat. O sigui, pots fer una conversa i pots generar aquestes imatges, no has d'anar i preparar un prompt, o sigui, crec que ho estan fent molt bé, però clar, al ser els únics i al ser els que estan al capdavant de tot això, ens estem lligant potser moltíssim. Això a mi em genera una miqueta de... digue'm alerta, Ojo, que posar tota la carn al foc amb ells o arribar a generar tota aquesta dependència o construir sobre tot això en un moment que canviï, podem patir. Sí. Normalment ets tu l'obridor de melons, l'obridor de temes d'aquest podcast. No, avui m'agradaria també obrir un tema que podríem discutir amb més profunditat en el futur sobre aquests canvis tecnològics forts. Jo normalment sóc bastant conservador, o m'he tornat força conservador amb la tecnologia. No, fins que no veig alguna cosa no la crec, fins que no he vist com una idea tecnològica té un bon producte al davant, no me la crec massa i tot això, però crec que el ChatGPT i tot el món dels models de llenguatge i generativa i tot això ha realment sobrepassat les meves expectatives. I el meló que m'agradaria obrir algun dia és buscar paral·lels o buscar en el passat quins canvis tecnològics hem vist que han realment revolucionat la manera com treballa la població o com ens relacionem i coses d'aquest estil. Òbviament, molt recentment doncs, hi ha coses com, no sé, les xarxes socials, els smartphones, internet, tot això ha canviat, o els processadors de textos o l'ordinador personal, però jo crec que això va una mica més enllà per l'abast que pot tenir. Jo crec que l'analogia que m'agradaria buscar és gairebé l'invenció de la màquina de vapor. Vull dir, va generar segurament òbviament va generar moltes preocupacions perquè la reacció natural, comprensible, de molta gent tenia és ens quedarem sense feina, si no hem de fer la feina que requereix esforç la perdrem, i òbviament va haver moltes vagues i moltes petites revolucions a conseqüència d'això. Jo crec que el ChatGPT ens porta a una situació bastant semblant on hem de reinventar la manera com treballem. I és una cosa que és força inevitable. I el meló que m'agradaria obrir és com es treballarà en el futur. Què ens ensenya? Què ens ensenya el ChatGPT o la AI generativa com a maneres de treballar? Crec que seria un tema força interessant per considerar. Sí, de fet m'agradaria continuar perquè és algo que venia pensant. No sé si enllaçar una miqueta amb el que estàvem raonant ara. El ChatGPT no deixa de ser l'eina. A mi el que em preocupa realment és la concepció, l'ús o les expectatives que a nivell d'empreses es pugui tenir sobre aquesta eina. I realment crec que el que pot generar controvèrsia i que pot desembocar en aquest tipus
de vessants a dia d'avui, no? Paral·lelitzables a el que va passar, doncs, revolucions industrials i temps en el passat, són les expectatives, no? Què volem obtenir, què volem treure en profit d'aquesta eina. O sigui, per mi el perillós és, no, ara ChatGPT o les IA generatives faran que puguem fer la mateixa feina amb la meitat de gent. Clar, aquest és un missatge, bueno, és perillós, és un missatge realment que es pot malentendre, perquè hi ha certes coses en les quals la IA generativa pot ajudar. Pot. Però sempre necessitaràs, o de moment, no? Siguent una mica més precisos, de moment, en l'estadi en el que estem ara, sempre acabarem necessitant una miqueta de supervisió, de criteri, de coratge. Que potser es podran fer altres coses, que potser es podrà destinar o ens haurem de reinventar la manera com treballem, sí, però també és un missatge que des de dalt cap a baix, a nivell d'empreses, s'ha de transmetre correctament. Voler-se pujar al carro de la IA generativa és inevitable. Com t'hi puges? Aquí és on està el quid de la qüestió. Ara volem fer-ho tot IA generatiu. Hi ha coses que ara mateix és molt difícil i després quantificar, no? Jo, com a obridor de melons oficial del podcast, m'agradaria obrir un altre meló, que és com quantifiquem a vegades, o les mètriques que fem servir per treballar, per mesurar segons quin tipus de coses en els nostres entorns de feina, o potser entorns tecnològics, que aquí crec que podem obrir més. Però ara mateix quantificar aquest tipus de coses en la incorporació d'IAs és difícil, és complicat. Encara no estem preparats per poder prendre aquestes decisions amb una mica de context i de cara i ulls. Sí, és interessant el tema que treus. Jo he estat reflexionant en la meva manera de treballar. Jo actualment estic utilitzant bastant temes d'AI generativa per evitar, primer de tot per feines que em costava molt fer o que requerien molta recerca o una mica d'abstracció i tot això, em pot ajudar. És un bon assistent per guiar-me. També he de dir que de vegades començo a anar a una profunditat que acabo trigant més temps si utilitzo alguna eina d'IA generativa que si ho fes sense. Però jo crec que l'objectiu final, i si ho mirem des d'un punt de vista corporatiu, hauria de ser doncs, que les tasques que es fan en una empresa o de les tasques que es fan a l'administració pública també o el que sigui, siguin de més valor. No és necessitem menys gent per fer la mateixa feina. No, és tenim gent que ara podrà dedicar més esforç a aquelles coses que una IA generativa no podrà fer mai bé, que és el tracte humà, que és com ajudar a la gent que està patint casos extrems, és alliberar tota aquesta feina tan mecànica i repetitiva que realment ja podríem haver vist que no calia fer, però òbviament amb el cost de la mà d'obra que hi ha hagut i tot això en el passat, de vegades era més fàcil continuar-la fent perquè val 4 duros que no pas eliminar-la o automatitzar-la. Ara ja quedaran poques excuses. Sobre el que dius del rollout d'IA a les empreses, per exemple, clar, una senyal de que les coses no s'estan fent bé és quan una empresa diu no, és que jo vull IA. Jo vull tenir intel·ligència artificial en els meus processos. Bé, això no és exactament com funciona. Jo tinc uns problemes que potser poden ser augmentats per la intel·ligència artificial. I en general així és com s'hauria d'haver pensat en cada evolució tecnològica. Però normalment als humans ens agrada fer això, de buscar problemes per solucions. Jo crec que en aquest cas, per això, sembla bastant més obvi el camí a seguir que en altres canvis tecnològics. Hi ha un cas, i aquest és personal, un dels casos més comuns pels quals faig servir la IA és quan haig d'argumentar, quan haig de presentar algun projecte, alguna opinió, o m'agrada preguntar-li a l'AIA o m'agrada demanar-li a l'AIA que em qüestioni el meu argument, que m'ofereixi punts de vista contraris o punts de vista diferents. Això és una cosa que a mi m'ha anat superbé
Perquè, evidentment, quan nosaltres estem creant alguna cosa com a éssers humans, el nostre punt de vista és molt difícil, a vegades, canviar el prisma. Aquest tipus d'eines és genial, perquè a vegades no és que es passi una mica, no? Però a vegades és una mica més per dir-ho d'alguna manera, dona uns arguments que dius, ostres, realment la idea que tenia no anirem bé. Però aquest tipus de coses és molt útil. En aquest tipus de casos, i això crec que és extrapolable a totes les capes dintre d'una empresa, dintre d'un equip, dintre de desenvolupament, aquest és un tipus d'ús que va molt bé, que des de nivells executius crec que també haurien de fer anar, saps? O sigui, qüestionem-nos una mica com traslladem missatges, qüestionem-nos una mica... No sé, és un meló important, aquest. Tornant al tema de la dependència, de la que parlàvem al principi, hi ha un aspecte interessant que encara no estem veient suficientment bé amb els productes actuals. Veurem què passa amb tot això dels GPTs personalitzats. I tenim models basats en IA generativa augmentats amb les nostres realitats. Apple ja en l'última versió del seu sistema operatiu per iPhones ja comença a tenir alguna cosa al respecte. Cada cop hi ha més productes al respecte. Fa uns dies també es va presentar aquest dispositiu sense pantalla que et penges de la solapa de la jaqueta, que està basat en intel·ligència artificial. En el moment en què tinguem IAs que estan personalitzades amb els nostres comportaments de diari i amb les nostres maneres de fer, en aquest moment probablement sí que la dependència serà molt forta i no podrem viure massa sense això. Perquè tu estàs explicant un cas d'ús que utilitzes i em sembla fantàstic. Jo crec que hi ha altra gent que l'utilitzarà per altres coses que també seran molt crucials per augmentar la seva vida, per dir-ho d'alguna manera. Jo crec que la dependència pot anar per aquí. Sí, potser és aquest llindar, no? O sigui, quan creues aquest llindar O sigui, jo l'utilitzo normalment per augmentar la feina, per augmentar aquestes tasques de feina. En el moment en què es creu el llindar que arriba a la teva vida personal, no? Quan augmentes la teva eficiència en les teves tasques diàries, però que afecten a la teva vida, bueno, aquest pin AI que hem vist aquests últims dies, ostres, sí. És un Siri amb esteroides. Sí. Vull dir, allò és potent. Si realment funciona com diuen que funciona, pot ser un canvi brutal. Aquí és on sí que la dependència pot ser total, perquè clar, ja estem parlant de no només un context, ja estem parlant del teu dia a dia complet. Bueno, és la nova generació de smartphones, no? Correcte. Tornem a estar en el mateix. Sí, serà molt interessant i realment val la pena que no el perdem de vista. Jo crec que reflexiono molt sobre la gent, els comentaris d'escepticisme cap a això i de preocupació. Jo també els comparteixo, però crec que és un món força revolucionari i un món tan revolucionari que és inevitable. És un món que l'haurem de regular i l'haurem d'entendre el més aviat possible perquè segurament està aquí i es quedarà entre nosaltres. I l'escepticisme jo crec que és bo i és necessari. O sigui, com en qualsevol aspecte, sempre és important tenir un ull a veiem com abracem aquest tipus de tecnologia, no saltar directament al tren o tirar-te a la piscina quan encara potser no hi ha suficient aigua per no deixar-te els turmells. Crec que és necessari tenir aquest esperit crític i crec que és important, no? Perquè aquesta dependència que inevitablement o potser ja hi som o si no arribarà, o sigui la dependència arribarà, però tenir aquest esperit crític de poder regular el nivell de dependència que he assolit. Molt bé, sembla que hem obert alguns temes i personalment m'agradaria parlar més de IA generativa i del futur que ens espera. Segurament hi haurà moltes coses noves ben aviat. Seguirem.
I tant, David, que vagi bé. Molt bé. Fins aviat.